El Mundialito de futbol, que se celebra durant tot el mes de juliol al Camp Municipal del Congost, arriba aquest cap de setmana a quarts de final. Aquesta competició, que fa 15 anys que se celebra, reuneix els millors jugadors de la zona de les diferents seleccions que s'hi presenten. Amb els anys, el Mundialito ha agafat molt de renom i la lluita i el prestigi per al títol d'aquest campionat són cada vegada més grans. De fet, s'ha convertit en un campionat on molts agents de jugadors visiten les graderies de l'estadi del Congost, ja que és un bon moment per conèixer l'estat de forma dels jugadors que hi participen per poder formar plantilles amateurs o semiprofessionals de cara a la temporada vinent. Els quarts de final se celebraran dissabte i diumenge. Dissabte a les 6 de la tarda serà el torn de les seleccions de Xile i Paraguai, mentre que a les 8 del vespre jugaran Marroc contra Veneçuela. Diumenge seguirà la competició absoluta amb dos partits molt interessants, el que jugaran a les 6 de la tarda Bèlgica i Argentina i a les 8 del vespre Colòmbia-Brasil. Durant el cap de setmana també es disputen els partits de veterans i equips femenins. Enguany, la principal novetat és que tots els partits són xiulats per àrbitres col·legiats.